3 receptes amb fuet, croquetes, patata farcida i tartar. Sobretot que el fuet sigui tendre, Croquetes de fuet. A la cassola hi posem la mantega i la ceba. Sal, coem lentament fins que sigui ben daurada. Ara hi posem tota la farina de cop, remenem un parell de minuts fins que la farina sigui cuita. Hi posem el fuet, donem un parell de voltes i ara hi posem tota la llet. A batre perquè no ens faci grumolls. Hi posem sal, pebre i nou moscada. Coem a foc lent tot remenant fins que tingui textura de croqueta. Ho aboquem a un recipient, ho tapem amb paper de forn i ho deixem refredar. Quan sigui ben fred, fem petites boles, les passem per farina, ou batut i panko. Fregim en abundant oli calent i quan siguin daurades les posem sobre un paper absorbent i ja les tindrem a punt. Patata farcida. Bullim durant 40 minuts unes patates amb pell. Fem la barreja de uets de fuet barrejat amb formatge d'untar, ceba tendra, pebre vermell picant, pebre vermell dolç i barregem bé. Fem un tall superior a les patates, les obrim com podem i les farcim amb aquesta barreja. Les cobrim amb formatge mental, les enfornem durant 10 minuts a 200 graus i tan bon punt surtin del forn, les acabem amb porradell, anet i alfàbrega. Tàrtar de fuet. Aquest s'ha convertit en un clàssic. Cap al bol. El fuet pelat i ben picat, pastanaga, ceba tendra, cogombrets, tàperes, mostassa, maionesa, salsa perrins i unes gotetes de tabasco, que aquí volem malícia. Remenem i ara posem sobre el plat una anella d'aquestes metàl·liques, fem una forma que ens agradi, així baixet, i ho acabo amb aquest pa, que és un pa cruixentíssim i boníssim.